Halim, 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 defensem els nostres drets. Jordi Cuixart, 913 dies i nits. Jordi Sánchez, 913 dies i nits. Oriol Junqueras, 896 dies i nits. Joaquim Forn, 896 dies i nits. Raül Romeva, 787 dies i nits. Dolors Bassa, 787 dies i nits. Jordi Turull, 787 dies i nits. Josep Rull, 787 dies i nits. Carme Forcadell, 756 dies i nits. Oh, ànim, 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 defensem els nostres drets. Oh, ànim, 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 omplirem tots els carrers. Llibertat d'expressió, dret de manifestació, d'autodeterminació. Són coses naturals d'un estat de dret normal que no condena un tribunal.